El capítol 30 del vers 4 de Proverbis diu, qui ha pujat al cel ho ha baixat. Qui ha agafat el vent en els seus punts. Qui ha lligat les aigües amb un vestit. Qui ha establert tots els extrems de la terra. Quin és el seu nom, i com es diu el seu fill, si ho saps. A mesura que ens estem apropant ràpidament a la segona vinguda del Messies, no podem deixar de contemplar acuradament la diferència entre les verges sàvies i les verges insensates, tal com es descriu a la paràbola del capítol 25 de Mateu, versos 1 al 13. Llavors el regne dels cels s'assemblarà a 10 verges que van agafar els seus llums i van sortir a trobar el nuvi. I 5 d'ells eren savis, i 5 eren ximples. Els insensats van agafar les seves llànties i no van portar oli amb ells, però els savis van agafar oli als seus vasos amb els seus llums. Mentre el nuvi es demorava, tots es van adormir i van dormir. I a mitjanit es va fer un crit, «Heus aquí, ve el nuvi, sortiu a trobar-lo». Llavors totes aquelles verges es van aixecar i van tallar els seus llums. I els insensats van dir als savis, «Dóna'ns del teu oli, perquè els nostres llums s'han apagat». Però els savis van respondre, dient, «No és així, perquè no n'hi hagi prou per a nosaltres i per a vosaltres. Més aviat aneu als qui venen i compreu-vos». I mentre anaven a comprar, va venir el nuvi, i els qui estaven preparats van entrar amb ell a les noces, i la porta es va tancar. Després van venir també les altres verges, dient, «Senyor, Senyor, obre-nos». Però ell va respondre i va dir, «En veritat us dic que no us conec. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu ni el dia ni l'hora en què vindrà el fill de l'home». Com la Bíblia ens ensenya que no està subjecta a interpretació privada, hem de deixar que la Bíblia mateixa expliqui la diferència entre els insensats i els savis. El capítol 1 de Proverbis, versets 5 a 7, diu, «L'home savi escoltarà i augmentarà l'aprenentatge. I un home intel·ligent arribarà a consells savis, per entendre un proverbi i la interpretació, les paraules dels savis i els seus dites foscos». El temor de Jahava és el principi del coneixement. Però els insensats menyspreen la saviesa i l'ensenyament. I què passarà amb els ximples que menyspreen la saviesa i la instrucció? La Bíblia diu a 2 Tessalonicencs, capítol 2, versets 11 a 12. I per això Jahava els enviarà una forta il·lusió, perquè creguin en una mentida, perquè fossin condemnats tots els que no creien la veritat, però es complauen en la injustícia. Aleshores, a totes les verges sàvies que hi ha, quina saviesa i instrucció estem aprenent? Quin és, oli, que haurien de tenir les verges sàvies? Llegim el Càntic de Salomó capítol 1 vers 3. Els teus olis tenen una bona fragància, el teu nom és com oli vessat, per tant, les verges t'estimen. Així que el oli és el nom d'Elohim. Les verges insensates no coneixen el nom del Messies. Però les verges sàvies estimen el Messies perquè coneixen el seu nom. Ara, curiosament, Apocalipsi capítol 7, versets 2 a 3 diu, «I vaig veure un altre àngel que pujava des de l'est, amb el segell del Jahava vivent, i va cridar amb una gran veu als quatre àngels, als quals va ser donat, per fer mal a la terra i al mar, dient, no facis mal a la terra, ni al mar, ni als arbres, fins que haguem segellat al front els servents del nostre Jahvè». I què és aquest segell al seu front? Apocalipsi, capítol 14, vers 1 diu, «I vaig veure, i vet aquí, l'anyell dret a la muntanya de Sió, i amb ell 144.000, que tenien el seu nom i el nom del seu pare escrits al front». Per tant, aquest segell és el nom del Messies i el nom del seu pare. I com anomena la Bíblia aquestes persones que estan segellades amb el nom del Messies i el nom del seu pare al front? Apocalipsi, capítol 14, vers 4 diu, «Aquests són els que no es van contaminar amb dones, perquè són verges. Aquests són els que segueixen l'anyell allà on va.
Aquests van ser redimits d'entre els homes, sent els primers fruits per a Yahava i per a l'anyell. I així, tornem a completar el cercle a la paràbola del Messies a Mateu, capítol 25. Però quin és el nom del Messies i el nom del seu pare? És Jesús, o Senyor, o Déu, o Alà, o Krishna o Buda. No, el nom del pare és Yahava, que significa, ja qui és, i quin és el nom del seu fill. És Yeshua, que vol dir que ja salva. És per això que té sentit que la Bíblia digui al capítol 10, vers 13 de Romans, perquè qui invoqui el nom de Yeshua serà salvat. I, finalment, tornem al cercle complet a la pregunta del capítol 30 del vers 4 de Proverbis que es va plantejar al principi, quin és el seu nom i com es diu el seu fill. Si ho saps, esperem i preguem que conegueu la resposta i que us segellaran amb el nom del nostre Messies i del nostre Pare Celestial.